no conec altre... No m'imagino una altra festa vestit d'un altre traje, la veritat. Són molts 50 o 56 anys vestint el traje. Jo he sigut 8 anys a l'associació Sant Jordi, de vocal, i el primer any em va voler que visquera de Palominos. Ho vaig perdre tot. Vaig perdre la caixa, vaig perdre el xaleco. Jo els codellaris no els puc perdre mai la vida. Es enganxa i això és massa. Molt bé. Ho hem amat. Vaig entrar a la filar perquè mon pare en 1940 era el president de l'associació. Jo sóc el menor de 6 germans, pareixíem tots els germans. Jo recordo en el 1940 haver-me vestit de xicot. Des d'ahir no ha parat d'eixir. I vostè, Lluís? Nosaltres érem una quadrilla de 18 amics que entonces es reuníem en lo que era la marquesina de Rafelet. I l'any 51 allò va caure, es va enfonar, i no teníem lloc on reunir-se. I el pare d'este xic ens va oferir anar a la fila al carrer Caragol, quan estàvem, i ens van oferir un local que tenien ells tancat, i era el millor local que tenia la fila. I nosaltres, la quadrilleta dels 18 amics, vam anar allí, però que no teníem res que veure a la fila. Allí teníem la nostra tertulieta els diumenges per la vesprada, fer la partideta. Me'n recordo que teníem allí, pegant la volta al local, el primer xusco de l'Emili, la fotografia de militar i tal. Però l'any següent ja van començar a vestir-se, Carlos, com allà, el meu amic Adrián, en Glòria Estiga, i Àngel Domènech, en Glòria Estiga. I jo aquest any estava en l'Emili, l'any 1952. I des d'entonces, escolta, vam integrar tots a la fila i hasta avui. Antoni Escoda era un senyor que era molt... Era un mestre d'obres, senyor grandot, molt simpàtic, però el més bonic d'allò era que entonces l'Alférez i el capità baixaven en 2 municipals. Bueno, baixaven no, sinó quan acabaven l'acte portaven 2 municipals al costat para pasar la tele. Y entonces, pues allí, pues no sé, entre els abuelos y monatos se deien, pues 20 o 25, no eren més. Camilo Barci, Pamorado era l'Andona. L'Andona era perquè l'Andona és el que estraga tot. I ell és que fellaven el mosar i fins que ni es queda el mosar se'l tragava tot. Molt bon senyor, era empleat de l'Ajuntament. Va ser capità 2 voltes, una en el 46 i una antigament, en els 20 i tants anys va ser. I va ser precisament en un traje molt bonic blanc, completament blanc, i es va enfadar amb mon pare perquè a l'hora del disparo, pues, vaig tenir la túnica blanca. I mon pare va anar allí i li va començar a xillar-li perquè mon pare era molt... Com era president, era molt... Però com vols així en el disparo? I va anar cremant-lo. No es preocupe, Romaldo. Això ho va arreglar en seguida. I se'n va anar i va vindre, com ell era consumidor en l'Ajuntament, va vindre posat en l'uniforme de consumidor. El senyor de 48 va ser Jorge Gisbert. Va ser 2 anys. Son pare era entonces alcalde de Festes, don José Gisbert Domínguez, dueño del local este que tenim. Porque estos locals, sí. Local. Ja després d'ell, crec que ja van ser de 1 en 1. Ell va ser l'últim Sant Jodet que va repetir 2 anys. Recordo que les primeres dianes que fem, en la fila no hi havia que 11 capes. I allí el que tenia la capa la penjava a la fila i el que li tocava diana anava, agarrava la capa, se la posava i quan acabava la tornava i no sabia millor de qui era la capa.
ressorgir de la fila va ser aquest home, va ser un acert complet. Ell home tenia una personalitat... En una particular, son pare es va fer càrrec de tot el que l'home va poder. L'home va fer front a la situació, cosa que el fill no va quedar molt bé. Un empleat, un treballador, i es va fer càrrec de tot el que va poder i es va associar. Però tornant a d'en Paco Ruiz, aquest home va ser massa. Va ser una persona que ens va donar una injecció de moral a tots els joves d'entonces, i això més és que va morir en Ceuta i va demanar que l'enterraren vestit de Guzmà. Va fer la meva nòvia, per cert. Va fer el traje. Aquest traje estava fet, més que res me'n recordo jo, en pell de conill. Unes decoracions pell de conill, i damunt de festa no hi havia prou pell de conill, i anava el nostre amic Richard pels masos arreplegant pell de conill, i la meva dona encara tendre la pell, tallant el traje per dissenyar-lo. I nosaltres comprant conill, almorzant, menjant-se-los i estarem les pells. Per tindre prou pell de conill. Per fer-les. Total, que el traje aquell me'n recordo jo tota la vida. Ens va costar 850 pessetes. I l'associació ens va donar 600. Com no teníem alferes, pues en un dato en el Víctor, en el bar Víctor, Germán Michastort, el meu germà Romaldo, i Jorge Gibert, que és el que va fer la sessió d'Orient, van dir, ei, pues fem-lo en tasters. Germán diu, pues bueno, anem a fer-lo en tasters. Pero entonces aplega y que el Germán tenia que l'entrar. El meu germà, com a més catòlic, li van donar les processons i l'altre el disparo. El pobre Germán ho va pagar tot. El meu germà no va poder eixir perquè va morir mon pare. I Germán va fer el primer dia i el segon. I el tercer dia va fer coqui. També em va cansar. Van tindre que pagar els cartutxeros. També em va fila. El mateix Juanito Balaguer, a l'hora de la veritat. Che, Juanito, hasta els cartutxeros li hem de pagar, Luis, i què hem de fer? Pagar la pólvora i els cartutxeros. Però ara, Germán sí, Germán va quedar com un cavaller. Germán va quedar com un cavaller i tot. Ya se sabe, en abril aguas mil. Y la lluvia, benefactora siempre, a veces viene inoportuno, cuando menos falta hace, echando a rodar las ilusiones de los alcoyanos. Jo vaig fer Espada de Negres, que va ser quan vam estrenar el Bonos Cristianos, això que el maestro Federo no ho sabia. I quan vam aplegar la Font de Dona, ell estava sentat en una gaire, i entonces tocava en la música, la unió musical, el senyor Montpeà. I quan ell va sentir la seva marxa, es va alçar i va baixar i va dir, aquí l'ho dius això? Va dir, el xicot que està fent el cabo. I vaig tenir després molta amistat en ell, però jo vaig disfrutar, acostumat a fer el cabo en una serangueta, a fer-lo en tota la unió musical, ja va ser el no va més.